Canal 324. Tot el que vols saber, quan ho vols saber. Després de 26 anys desapareix el senyal de TV3 al País Valencià. Acció Cultural del País Valencià es veu obligada a desconnectar els repetidors per les elevades multes que imposa la nova llei audiovisual del govern valencià. Inditex crearà 500 llocs de treball a la seva planta de Tordera amb una inversió de 190 milions d'euros. La multinacional d'impressores Hewlett Packard anuncia un augment de la plantilla a Sant Cugat en 100 llocs de treball. Nueva Rumasa suspèn pagaments en 10 de les seves principals empreses. El grup de la família Ruiz Mateos obre un període de 4 mesos per arribar a un acord amb els creditors. El Tribunal Constitucional suspèn temporalment la llei de consultes populars via referèndum. L'alt tribunal ha admès a tràmit el recurs presentat pel govern espanyol contra 32 articles. El govern de Bahrain reprimeix amb violència les protestes contra la monarquia i causa fins a 6 morts i uns 200 ferits. A Líbia, l'oposició denuncia la mort d'almenys 14 persones en les manifestacions contra el règim de Muammar al-Gaddafi. Esports, el Barça de bàsquet es classifica per als quarts de final de l'Eurolliga després de guanyar a la pista de la Lotomàtica de Roma per 65-74. Els de Xavi Pasqual es jugaran la setmana vinent la primera plaça del grup a la pista del Maccabi de Tel Aviv. I el temps, aquesta matinada encara s'esperen alguns ruixats que seran de neu només a 700 metres. Divendres, però, canviaran les coses i acabarà fent sol. La tramuntana serà forta. Hola, bona nit. Això és el que passava a 3:15 del vespre al País Valencià. Les emissions de TV3 han acabat. El govern de Francisco Camps va ordenar a Acció Cultural que les emissions havien de cessar avui mateix. Acció Cultural, propietària dels repetidors, critica la pressió que ha rebut del govern valencià en aquesta matèria. El senyal de la televisió catalana es va estendre cap al País Valencià entre el 1984 i el 1986. La iniciativa d'instal·lar repetidors va ser d'Acció Cultural, amb l'aportació econòmica de milers de valencians. De conflictes polítics n'hi ha hagut sempre. Tots s'havien superat fins que des de 2007 el govern valencià vol impedir de totes que arriben les emissions de televisió de Catalunya emparant-se que és un senyal il·legal. El govern Camps ha obert expedients administratius i ha imposat multes a Acció Cultural per valor de 700.000 euros. Al desembre de 2007, i amb ordre judicial a la mà, va clausurar el repetidor de la Carrasqueta, al sud del país. L'any següent es van tancar els de la Ribera Alta i la Costera. Després es va presentar l'emissor de la Serra Perenxissa, el de les comarques centrals, i el de Morella. Una ofensiva que continua. Han decidit endurir les sancions. 30.000 euros més si no es tanquen els repetidors del Mondúber i del Bartolo i 60.000 euros cada 15 dies si no es fa cas. Hi ha hagut mobilitzacions arreu de tot el país i intents de negociació entre els governs autonòmics. Al març de 2010, Acció Cultural va recollir més d'1 milió de signatures perquè es puga tramitar una iniciativa legislativa popular que canvie la llei. El despropòsit d'apagar un mitjà de comunicació públic i en català es pot solucionar amb bona voluntat i bones formes que no estan de moda. Molts valencians ploraran amb impotència l'amputació. Empar Marco, TV3, València. El gegant de la moda Inditex ha anunciat que vol convertir la planta de